Ets la persona més menyspreable del món. Aquest negoci em pot fer guanyar la Wingoy. Si la perdo perquè tu no firmes, et juro que et costarà molt més. Em vas dir que t'avisés si el teu germà exportava més petroli. Vol fer-ho? 1 milió de barrils, aquest cop. Si de veritat el teu germà fa el que nosaltres ens pensàvem... Vol més que pengis ara mateix? I li paris els peus com sigui. Si el JR ven petroli a un dels països prohibits i no li parem els peus abans que el govern se n'adoni, serà el fi de l'Ewinoy.